En la programació de les festes majors de Ginestar mai acostumava a faltar la projecció d'una pel·lícula de cinema. Enguany, la pandèmia no ho ha permès. Davant d'aquesta situació excepcional, hem decidit homenatjar igualment el setè art, i per això hem elaborat un vídeo composat per diferents seqüències de pel·lícules. Totes les escenes seleccionades tenen un tret comú i apareix una besada de cine. Per què precisament besades? Doncs perquè la besada és realment l'únic idioma universal i tot ajuda contra una amenaça també universal com la que estem patint. La història del cinema està plena de besades. Trobem besades en pel·lícules de tots els gèneres i triar-ne una selecció no ha estat gens fàcil. Finalment, hem triat 14 besades de cine que, tenint en compte diferents paràmetres, poden considerar-se com les millors besades de la història del cinema. Encetem aquesta sèrie de besades de cine amb una escena de 1896, un encàrrec de Thomas Alva Edison al director William Hayes. Són 47 segons en un únic pla. Veiem el John Rice besant molt castament l'actriu May Irving als llavis. És la primera besada de la història del cinema. Més enllà de l'enrenou que va provocar, quedem-nos, 124 anys després, amb el seu valor documental. La segona besada de cine triada és una seqüència de la pel·lícula Casablanca, dirigida pel Michael Curtiz el 1942. Podríem parlar hores de l'amor impossible del Rick i l'Elsa. El Humphrey Bogart i l'Ingrid Bergman es besen apassionadament sabent que molt possiblement sigui una besada de comiat. L'únic consol és que sempre els quedarà París. Stop at anything. All right, I'll make it easier for you. Go ahead and shoot. You'll be doing me a favor. Richard, I tried to stay away. I thought I would never see you again. That you are out of my life. The day you left Paris, if you knew what I went through, if you knew how much I loved you, how much I still love you. La tercera besada de cine és una seqüència de la pel·lícula L'home tranquil, dirigida pel John Ford el 1952. Lo John Wayne, com li deia mon pare, li roba una besada gens tranquil·la a la preciosa Maureen O'Hara. I aquesta té una reacció també ben poc tranquil·la, bufetada amb la mà oberta. ¡Es un sinvergüenza! ¿Quién se ha creído que es para besarme así? Vaya, sabe hablar. Solo que hablo cuando quiero. Le daré algo más que conversación si da un paso hacia mí. Tranquila, sacude muy fuerte. Supongo que lo superará. Hay cosas que un hombre no supera fácilmente. La quarta besada triada és una seqüència de la pel·lícula D'aquí a l'eternitat, dirigida pel Fred Zinnemann el 1953. Un film pioner en adaptar un best-seller, en aquest cas del James Jones. El Burt Lancaster i la Deborah Kerr protagonitzen una escena mítica carregada d'erotisme. Tant és així que des de que va estrenar-se, aviat farà 70 anys, tothom somia en fer l'amor.
entre les onades en una platja deserta. La cinquena tria és una seqüència de la pel·lícula La dama i el rodamón, un clàssic de la factoria Disney estrenada al 1955. No sé si els espaguetis amb mandonguilles són afrodisíacs, però és menjant-los que els protagonistes es besen. Una besada accidental, això sí, però molt dolça. Tan dolça que alguns crítics consideren que és la millor que s'ha donat mai en una pel·lícula d'animació. Oh, no tiene igual questa noche especial, la llamamos bella noche. Ven a mirar esas luces brillar, pues amable bella noche. Si estás con quien amas, dichoso vas a ser. Nocturna magia llegará. La sisena tria és la seqüència final de la pel·lícula Esmorzar amb diamants, dirigida pel Blake Edwards al 1961. La besada entre l'Audrey Hepburn i el George Pepper, sota la pluja, mentre sonen els acords del Moon River del Henry Mancini, és una escena gravada al subconscient de tots els aficionats al cinema romàntic. La setena besada de cine és una seqüència de la pel·lícula Titanic dirigida pel James Cameron el 1997. L'escena més icònica, recordada i també parodiada de la pel·lícula és la que té lloc a la proa del vaixell i que es remata amb la primera besada dels dos protagonistes, la Kate Winslet i el Leonardo DiCaprio. El vaixell a tota velocitat cap a un destí conegut. La mar i el cel amb els colors del capvespre. El tema musical de la Celine Dion. Què es pot demanar més? Sujétate a la barandilla. Mantén los ojos cerrados, no mires. No los abro. Ahora súbete a la barandilla. Sujétate. No te sueltes y mantén los ojos cerrados. ¿Confías en mí? Confío en ti.
Estoy volando. Jack. Ven, Josephine, asciende conmigo. Vuela, vuela, alto, muy alto. La vuitena besada és una seqüència de la pel·lícula Mulholland Drive, dirigida pel David Lynch el 2001. La pel·lícula, com d'altres del director, no és fàcil d'entendre. Somnis i malsons, enigmes irresolubles i un laberint de sensualitat entre personatges extrems. La Naomi Watts i la Laura Harring passen d'una amistat inicial a alguna cosa més. Una proximitat que va molt més enllà de la sexualitat. L'escena triada és molt més que una besada. La novena besada és una seqüència de la pel·lícula Spider-Man, dirigida per Sam Raimi el 2002. Una altra besada mítica sota la pluja, però aquesta té una particularitat que la fa única. Les habilitats de superheroi del Tobey Maguire li permeten besar a la xicota dels seus somnis, la Kirsten Dunst, cap per avall. La seqüència d'aquesta besada és considerada l'escena més icònica de la saga de l'Home Aranya i sembla que ha donat nom a aquesta forma tan peculiar de besar. Ens hi posem?
You have a knack for getting in trouble. You have a knack for saving my life. I think I have a superhero stalker. I was in the neighborhood. You are amazing. Some people don't think so. But you are. Nice to have a fan. Do I get to say thank you this time? Wait. La desena besada de cine és una seqüència de la pel·lícula El quadern de Noah, dirigida per Nick Cassavetes el 2004. La besada sota la pluja entre el Ryan Gosling i la Rachel McAdams va convertir-se en la imatge promocional de la pel·lícula i apareix a quasi tots els rànquings de les millors besades de la història del cinema. Sembla que hi va ajudar molt la magnífica química entre els dos protagonistes. Tot i que la relació no va ser gens bona al començament del rodatge, finalment van continuar la seva relació amorosa fora de la pantalla. Te escribí 365 cartas. Todos los días durante un año. ¿Me escribiste? ¡Sí! Lo nuestro no acabó. Jamás ha acabado. La onzena besada és una seqüència de la pel·lícula Brokeback Mountain, dirigida per Lang Lee el 2005. Magnífic melodrama el dels dos cowboys que s'enamoren al Wyoming de començament dels anys 60. Temps difícils pels amors fora de les convencions socials. La besada del retrobament, intensíssima, entre el Jake Gyllenhaal i el Heath Ledger, és l'expressió màxima de dos cors que necessitaven tornar a estar junts. No us la perdeu. Jack fucking Twist. La dotzena besada de cine és una seqüència de la pel·lícula Match Point, dirigida pel Woody Allen el 2005. Hi ha qui diu que si una besada no et deixa amb ganes d'arrencar-li la roba a l'altre, és que no és una bona besada. Doncs la Scarlett Johansson
i el Jonathan Rhys Meyers no se n'estan. La seva passió descontrolada culmina en una escena ben humida. I no ho dic per la pluja. Te he estado buscando. Estaba angustiada, quería estar a solas. No quiero molestarte. Necesito una copa. Me gustas cuando bebes. Te vuelves coqueta. ¿En serio? Sí. Y segura. No creo que hayas hecho bien siguiéndome hasta aquí. ¿Te sientes culpable? ¿Y tú? No podemos hacer esto. Ya lo sé. Esto no lleva a ningún sitio. La 13a besada és una seqüència de la pel·lícula Pirates del Carib, La fi del món, dirigida pel Gore Verbinski el 2007. Diuen que això de l'amor és més de rauxa que de seny. Un bon exemple és aquesta escena del casament de la Keira Knightley i l'Orlando Bloom en plena batalla naval. Bon humor, acció trepidant i al final d'una cerimònia gens convencional, una besada de recent casats espectacular. ¡Elizabeth! ¡Elizabeth! ¡Cásate conmigo! ¿Crees que este es el mejor momento? ¡Puede que sea el único momento! ¡Te quiero! He tomado una decisión. ¿Qué decides tú? ¡Barbosa! ¡Casadnos! Ahora mismo estoy un poquito ocupado. ¡Barbosa! ¡Ahora! ¡De acuerdo! Queridos hermanos, estamos hoy aquí reunidos para clavar vuestra buche en el mástil, malditos canallas. Elizabeth Swann, ¿me quieres como legítimo esposo? Sí, quiero. ¡Genial! ¡Wilson, me quieres! ¡Como legítima esposa! En la salud y en la enfermedad, aunque la salud sea lo menos probable. Sí quiero. En mi condición de capitán, yo os declaro. Podéis besaros. Podéis besaros. ¡Que os beséis! I la 14a besada de cine és una seqüència de la pel·lícula Moulin Rouge, dirigida pel Baz Luhrmann el 2001. Les 13 primeres seqüències estaven ordenades cronològicament. No és el cas d'aquesta darrera. L'he guardada pel final perquè la besada és la culminació d'un tema musical excepcional,
Un còctel realitzat amb una dotzena de les millors cançons d'amor. Beatles, Kiss, Phil Collins, U2, Joe Cocker, Whitney Houston, David Bowie o Elton John. Amb tota aquesta gent fent força, no hi ha qui es resisteixi a l'amor. La Nicole Kidman i l'Ewan McGregor tampoc. We should be lovers. We can't do that. We should be lovers, and that's a fact. Though nothing will keep us together, We could steal time just for one day. We could be heroes forever and ever. We could be heroes forever and ever. We could be heroes just because I will always love. Can I love you? how wonderful life is. Now you're in the world. Me complicarás la vida, lo sé. I fins aquí hem arribat. Què us ha semblat la selecció? Esperem que moltes d'aquestes seqüències us hagin traslladat a les besades més importants de la vostra vida i també us hagin engrescat a donar-ne moltíssimes més. Diuen que una besada és com un arc de Sant Martí, un esclat de colors que ens arriba a l'ànima, i veure en color tot allò que ens envolta és imprescindible, i encara més en aquests dies de tanta grisor. Així doncs ja ho sabem. Besem-nos molt, no les escatimem, les besades, perquè besada que no fem, besada que es perd. Moltes gràcies per la vostra atenció.